En un món sense llei, uns actors de doblatge es refugien en una casa per salvar-se a si mateixos i el futur de la professió. Com està? Ha perdut molta sang. S'apropen! Però què volen? Precaritzar-nos. Sortim d'aquí! Dins, la incertesa. Fora, el mercat lliure. Si no disposen d'un conveni col·lectiu, estan perduts. La patronal vol seure a negociar. Nosaltres volem seure a negociar. Per què dimonis no seiem a negociar? No podem sense comissions obreres i UGT. No se suposa que són aquí per això? Angoixa, terror, perill, labials. Hem pogut parlar amb els líders dels sindicats majoritaris. Per què no volen ajudar els actors de doblatge a Catalunya? És clar que els volem ajudar, però a tots, no només els de les pel·lícules. Què vol dir? Doncs que s'han de posar d'acord amb la resta de professionals que doblen. Miri, hi ha molta gent que arriba tard a casa cada dia perquè fa uns dobles torns a la feina que no es poden aguantar. Un moment, no se'n vagi. No respondré més preguntes. Dab Pictures presenta una història increïble sobre la lluita per la supervivència i la dignitat. A Madrid els van ajudar sense problema. Per què aquí no? Molt aviat sabràs com acaba el teu mòbil més proper. Els actors i actrius de doblatge de Catalunya fa 10 anys que no tenim conveni, una situació que precaritza la nostra feina i desestabilitza tot el col·lectiu de treballadors. Després de 8 anys sense patronal, la mobilització de la professió i la labor del sindicat de doblatge DUB ha propiciat la creació de 2 patronals disposades a negociar. Des del juliol de 2022 podríem haver començat a negociar, però comissions obreres i UGT ho impedeixen, generant una situació de bloqueig i d'indefensió dels nostres drets laborals. No són precisament aquests sindicats els que haurien de vetllar pels treballadors? Prou bloqueig sindical, volem protecció sindical, volem justícia, volem conveni.